L'Ajuntament de Molins de Rei començarà les obres de la Nacional 340 en els pròxims mesos. Ho ha anunciat el regidor d'Obres i Llicències, Ramon Sánchez. Tanmateix ha afegit que encara no es coneix la data d'inici, però que segur que serà abans de les eleccions municipals. És un projecte que certament no ha estat un projecte àgil, ràpid, però en definitiva tenim 4 quilòmetres d'Avinguda de Barcelona i Avinguda de València, per tant un tram molt ampli, on el primer encàrrec que es va fer a l'àrea metropolitana és estudiar el projecte bàsic. Una vegada ens van presentar el projecte bàsic, el vàrem acabar de definir, doncs després vàrem poder fer el projecte executiu del primer tram. Un primer tram que va des del passeig del Terraplè fins a la plaça de la Bàscula. Aquest és el primer tram que en les properes setmanes començarem a executar. Un cop feta la reunió amb l'àrea metropolitana de Barcelona, el consistori preveu transmetre als veïns i a les veïnes de la vila les afectacions principals que tindran les obres, en especial respecte a la circulació. És una carretera molt transitada i, per tant, les possibles variables que ens oferia tallar-la completament, doncs no ho vàrem veure que fos una opció vàlida. Per tant, el projecte, el que hem acabat definint, és que la seccionarem en 2 fases. Així doncs, la primera actuació es farà a la zona de serveis de la vila, en concret de la línia contínua fins al centre i, a posteriori, al barri del Canal. L'objectiu és mantenir sempre un vial de circulació disponible i així afavorir un trànsit fluid. Per altra banda, Sánchez ha ressaltat que la primera fase d'obra s'allargarà uns 9 mesos, però que en definitiva suposarà beneficis al municipi, als ciutadans i ciutadanes en vehicle i també als vianants. Que el peató guanya la partida, diguéssim, al vehicle. Aquesta és l'aposta i aquest lloc on estem, precisament a la plaça Bàscula, serà una plataforma contínua en tota ella. Els cotxes aquí també reduiran ostensiblement la seva velocitat perquè tot això ens veiem serà una plataforma única. Per tant, una plaça de la Bàscula que el que sí té és que serà un gran espai central perquè serà molt ample, serà una plaça molt i molt gran i que jo crec que es convertirà en un pol d'atracció també de molta gent de Molins de Rei. L'Ajuntament espera que el projecte tingui continuïtat en els pròxims anys. En aquest sentit, argumenten que és important i imprescindible per tal d'acabar de desenvolupar la reforma de la carretera.